WhatsApp. WhatsApp és una aplicació gratuïta. Això ho tenim clar. De moment segueix sense haver-hi publicitat a WhatsApp. En un moment donat, els nois que la van crear i la van fer pujar dalt de tot, la van vendre a Facebook. La van vendre per 10.000 milions de dòlars, una bestiesa d'aquestes. L'endemà d'haver-ho venut, ja els experts deien que ho havien venut molt barat. I la pregunta és, una aplicació gratuïta com pot valdre tants diners? On està el negoci? El negoci són les dades, les nostres dades. Clar, o sigui, ara mateix jo faig una foto i faig una foto d'aquella nevera, per dir alguna cosa. I resulta que aquesta foto es fa viral, no sabem per què, però a la gent li agrada aquella nevera. Què passarà al poc temps que la gent digui que li agrada molt aquella nevera? Que al mercat s'ompliran neveres com aquella. Clar, i les marques com ho sabran? Perquè aniran a Facebook, a Google, a Instagram, a tots aquests i diran: vull informació, quines les neveres que li agrada a la gent, quin és el color que li agrada a la gent. O sigui, la gent que fa viral les fotos de jerseis verds o de jerseis liles. I les marques de roba què faran? Doncs fer jerseis verds o fer jerseis liles. Clar, quan tu estàs comprant aquesta informació, no estàs posant un anunci a la tele a veure si tens sort i vens més cotxes que la competència. No, estàs comprant una informació que t'està dient el que li agrada a la gent i que ho comprarà segur. Clar, si tothom està mirant aquella nevera perquè és molt xula, doncs els models de nevera de l'any que ve seran igual que aquella nevera. Jo compraré la informació que em costarà molt cara, que aquí no està el negoci, però clar, quan vengui les neveres, arrasaré. A nosaltres què ens ha costat tenir WhatsApp? Res. Què guanya WhatsApp? Aquesta informació, aquestes fotos, aquests comentaris que nosaltres fem, que es fan virals, que no sabem per què, que la gent mira un color, un model de cotxe, un lloc de vacances, i llavors aquí està el negoci.